porto temps pensant-hi molt, seguint el joc per guanyar-lo. Tira't a la piscina, que això no s'oblida. 3, 2, 1, fang! Ei, benvinguts de nou a Fang, el concurs del Super 3, on ens enfanguem pel català. Selena, una pregunta. Has anat mai a Vilamoguda? No, on para? Enlloc, m'acabo d'inventar. De fet, quan m'avorreixo, em dedico a inventar-me noms de pobles en català. Tu no ho fas? No, digue'm rareta, però no. Va, és molt fàcil. Mira, va, juguem. Dóna'm una paraula. Carquinyoli? Sant Ramon de Carquinyoli, què et sembla? Bé, és boníssim o no? Va, ara jugues tu. Jo dic la paraula fang. Fang... Ja ho sé, Fang Cugat del Vallès! És boníssim, Gelana. Fang Cugat del Vallès, m'encanta. Marc, em passaria tot el dia jugant això amb tu, Però tenim 2 escoles i hem de fer un programa. I aquestes escoles sí que venen de pobles reals. Abans de tot, quin és el nostre crit? 3, 2, 1... Uau, Marc, quina energia! I és que els nostres fangers ja poden animar ben fort, perquè el premi són unes invitacions per tota la classe per anar a un parc d'atraccions de Catalunya. Vinga, de color groc, des d'Esparreguera a la comarca del Baix Llobregat, l'escola Mare de Déu de la Muntanya. Soc l'Isaac i jugo a futbol. A ritme reggaeton, ton-ton. Oi, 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 ai, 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 soc la ritme i us cantaré. Oi, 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 que serà una gran victòria. Soc la Maria i us faré una esmaixada amb molta simpatia. Som l'escola Mare de Déu de la Muntanya. Venim d'Esparreguera i no ens farem enrere. Endavant! Rim, Isaac i Maria. Aviam, Esparreguera és coneguda per la passió. Vosaltres què sou més, de teatre o de fang? De les dues coses. De les dues coses, no et vols mullar, En tot cas, aquí heu de venir a posar-hi molta passió, I sobretot per guanyar els vostres contrincants. Ells són l'equip Lila. Venen de Caldes d'Estrac, de la comarca del Maresme, i són de l'Escola Sagrada Família Caldes d'Estrac. Soc en Roc i us deixaré de pedra amb el meu so. Soc la Juno i en llapis i paper dibuixaré la millor estratègia. Soc la Jana i amb els llibres i el fang ningú guanya. Som l'Escola Sagrada Família. Venim de Caldes d'Estrac. I avui us farem cada crac! Benvingudes, Roc, Jana i Juno. Com esteu? A veure, qui és el més rocker dels tres? El Roc. Potser et fem fer una demostració després, Però en música ja està sempre preparat. Qui també ha d'estar preparada és la ruleta de jocs. Som-hi! Com veieu, té diferents formatgets amb tots els jocs de la temporada de fang. Té 3 manetes, de manera que quan la fem girar i s'aturi descobrirem els jocs que farem avui. Més la paraula infiltrada, que és la prova fixa a tots els programes. Entesos? I necessitem, però, un voluntari que ens ajudi a fer rodar aquesta ruleta. A veure... Vinga, Marc, escull tu. Tu, vine cap aquí. Com estàs? Com et dius? Nil. Fes rodar aquesta ruleta quan vulguis. Vinga, fort. Pom, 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 pom... I ja els tenim! Molt bé, doncs gràcies, Nil. Gràcies, Nil. I Xalana, ja tenim els jocs? Jugarem a bola la bola, la bassa de lletres i missió impossible. Així que comencem amb una prova, amb un joc que posarà al límit la física i la llengua. Estem parlant de missió impossible. Súpers, el nom d'aquesta prova no és casual. Necessitareu molta agilitat i demostrar dots de mímica. El primer objectiu per superar amb èxit aquesta missió impossible és creuar aquesta passarel·la de troncs infernal. Ho fareu tots els concursants alternant un equip amb l'altre. Per cada tronc que trepitgeu guanyareu temps per la segona part de la prova. Cada tronc equival a 10 segons. En el cas que travesseu tots els troncs, guanyareu 50 segons i 100 punts al marcador final. Important, comptarà l'últim tronc que trepitgeu. Esteu preparats per aquesta primera part de la prova?
Vinga, començarà l'equip groc, la Rim, així que ja et pots col·locar. Ai, ai, ai. Sí? Ai, no ho té clar la Rim, Vinga, va! Preparats? Llestos? Fam! Sense por, Rim, sense por! Ai, ai, que la Rim no té ganes de mullar-se i s'ha mullat. Som-hi, Juno! Som-hi! Ara, va ràpid. Molt bé, la Juno. Molt bé, 3 troncs, 30 segons. Molt bé, Juno. Ja, Maria, som-hi! Ràpid, ràpid, Ai, quasi fa un espagat, la Maria. Maria! 3 troncs, perfecte. 30 segons. I Jana, som-hi! Jana, Jana, Jana. Ai! Epa! Ui, boníssim, m'encantarà veure la repetició de la Jana. Isaac, preparat? Ja! Vinga! Ui, m'agafa molta velocitat, 1, Isaac. 2, 3. Isaac, arriba! Ai! Quasi! 30 segons per Molt l'Isaac. bé. Aconseguirà el Roc els 50 segons i els 100 punts. 3, 2, 1... Ja, Roc! El Roc ho aconsegueix, el Roc ho aconsegueix. Molt bé, Sara, ho han jugat molt bé, Vinga, Aquesta fem primera prova. recompte de Sí. segons acumulats. L'equip groc ha aconseguit un total de 80 segons. I l'equip lila un total de 90 segons. 10 segons o més de diferència. Així que la cosa està molt ajustada per I ara aquesta ens segona toca? part, que és la que més m'agrada, que és la de mímica. L'objectiu d'aquesta segona part de la prova consisteix a endevinar paraules utilitzant únicament la mímica. Abans us direm la categoria de les paraules i després us les mostrarem en unes targetes fins a un màxim de 10. Important, si no us en sortiu amb la paraula perquè no endevineu el que estan interpretant, podeu passar la paraula, d'acord? Però, això sí, tornarà. Aquesta paraula, tard o d'hora, tornarà. La puntuació és molt fàcil, 20 punts per cada paraula encertada. Comença l'equip groc. A veure, qui és l'artista dels 3? Rim. Rim, Molt bé. som-hi? Doncs, ai, quins nervis. Ja pots pujar. Equip groc, us recordo que teniu 80 segons per endevinar paraules i la vostra categoria és coses que podem fer a la platja. El teu temps comença ara. A veure... Nada. Proveu, proveu. Està estirat. Ah, tomar el sol. Prendre el sol. Passa. A veure... Menjar gelat. Passar la Correcte, paraula. menjar un gelat. Fer un castell de sorra. Correcte, fer un castell de sorra. Jugar a pales. Correcte, jugar a pales. Llegir un llibre. Correcte, llegir. Molt bé. Posar-se crema a sol. Correcte, Molt posar-se important, crema. Posar-se crema. Prendre el sol. Correcte, prendre el sol. Nedar. Correcte. Menjar. Ah, Menjar en un restaurant. Queden pocs segons. Un pastís. Un pastís. Passa, A veure què fa la fer Rim. ioga. Passa. Clar, és que tornen, com us dèiem, van tornant aquestes paraules Tallar que un passeu. pastís. Tallar maduixa, meló. Us Síndria. queden 10 segons. Menjar síndria. Correcte, menjar síndria. Us queden molts pocs segons. Estirar-se. Un surfista. Surfejar. 4, 3, 2, 1... Temps! Ai! Molt bé, equip groc, els 3 heu encertat un total de 9 paraules i us emporteu un total de 180 punts! Molt bé, fem canvi d'equip. I ara fem canvi. Equip lila, és el vostre torn. Qui serà l'encarregat de fer aquesta mímica que m'encanta? Jana, doncs Jana amb mi. Roc, Juno, esteu preparats per endevinar aquestes paraules? Recordeu que teniu 1 minut i mig, 90 segons, que és el que heu aconseguit a la primera part de la prova. Jana, com vas d'expressivitat? Una mica d'escalfament? Sí? Juno, Roc, la categoria és mitjans de transport i comença ja. Cotxe. Metro. Camió. Globus aerostàtic. Globus aerostàtic, correcte.
Bicicleta. Correcte, bicicleta. Patinet. Skate. Skate. En català. En català. Ho ha de dir en català. Recordeu que podeu Cotxe. passar, eh? No sé, tramvia. No. Canviem. Avió. Correcte, avió. Cavall. Cavall, correcte. Helicòpter. Helicòpter, correcte. Tren. Tren, correcte. Uau, el Roc, com hi va? Tren. Vinga, vinga. Tornem a la primera. Autobús. Correcte, autobús. Teu un minut. Com es diu en català? Com? Canviem. Submarí. Correcte, submarí. Vinga, que us en queden dos. Tramvia. Tren. Ai, passa. Passa. Ai, que ets nervis! Esquí. Skate. Semblant 5, 4, 3, 2, 1, 0. Molt bé, ho heu fet molt bé, també. A veure, això era monopatí. Molt bé, equip lila, heu fet un total de 8 paraules, per tant, 160 punts. Per vosaltres, Jana. Ja pots anar a lloc, gràcies. Ai, el monopatí al metro. Doncs fem recompte de marcadors. Acabem de començar i l'equip groc suma un total de 180 punts. Bon inici. Però molt a propet teniu els companys de l'equip lila amb 160 punts. Ai, Salana, van molt molls, però aquí veig poc fang. Així que toca una prova de molt fang. La raça de lletres! Fang! L'objectiu d'aquesta prova és formar com més paraules millor amb les 7 lletres que trobareu a dins de cada bagul. Per fer-ho tindreu un minut de temps i cada lletra sumarà 10 punts. Si sou tan cracs que formeu una paraula que contingui totes les lletres, haureu trobat la paraula traca i afegireu 150 punts al marcador. I no estareu sols, sinó que tindreu l'ajuda de la penya petarda, que us ajudaran a formar paraules més llargues que les vostres. Abans, però, haureu de travessar aquesta bassa de fang i lletres, una mica llafiscosa, per què no dir-ho, i compte, perquè entre el fang hi ha amagada la clau del color del vostre equip que us permetrà obrir el bagul de lletres. Exacte, i l'equip més ràpid que arribi a l'altre cantó de la bassa guanyarà 20 segons extras per formar paraules. 3, 2, 1, ja! Som-hi, som-hi! Opa! Quina relliscada al Roc! I la Jana, com ens agrada quan rellisquen. Com ens agrada que rellisquin només entrar. Mireu, mireu, mireu com ens freguen al terra, Xalana. I amb aquestes claus, a vegades es resisteixen Pesen una aquestes mica, lletres, que estan una mica encallats, Sembla que costa, eh? Pensa que qui arriba Van abans pels laterals, algun se'n pel porta mig. 20 segons extres. Ai, mira, està Nadal d'Isaac, la He bassa. trobat la clau, equip Lila ha trobat la clau. I equip groc també, També, però qui però arriba? és l'equip Lila que ha arribat abans. Cal desastrar, que ha costat una mica, però l'heu trobat. Perfecte, doncs ja sabeu com funciona. Obrirem el bagul, n'extreurem les 7 lletres per poder completar el màxim de paraules possibles, amb una sèrie de normes, De ser mínim 3 lletres, i no s'hi val. Ni plurals, ni noms propis, i els verbs sempre en infinitiu. D'acord? Penya petarda, també molt concentrats. Vosaltres esteu encarregats de trobar també una paraula al màxim de llarga. Si aconseguíssiu trobar una paraula amb les 7 lletres, farem tocar la campana de la paraula traca. Molt bé, doncs equip Lila, Jana, Juno i Roc, quan vulgueu ja podeu treure les lletres del bagul. Au, amb lo mones que estaven aquestes Vinga, les lletres. podeu col·locar a la part inferior, A la Juno part de a baix. baix, i les paraules les formareu a dalt. Teniu una B baixa, una I, una T, una G, una A,
una E i una N. Teniu 1 minut i 20 segons per formar paraules i el vostre temps comença ara! Som-hi! Gat. A veure, gat, correcte! Tu ets de més gats o de gossos? De gossos. Jo també. Gan, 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 gane, Gan. gane, no és res, gane. Ganet de mar. Viatge. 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 Molt bé, 6 Correcte! lletres. Molt bé. 60 punts de sobte. L'equip lila suma el marcador. Net, correcte. El que no esteu vosaltres. Guia. Apuntat. Guia. Gia no, res. és un nom propi. Ai. Estan deixant el plazo maco. Nit, ajudeu-me, nois. Porten una mica d'embolic amb les lletres, I no s'han de coordinar, A veure, nit, Nit, correcte. correcte. Què? Que la teva vam descobrir en un dels capítols que hi ha nenes que es diuen nit. Nens. Vinga. 5, 4, 3, 2, 1, temps! Ara teniu el comodí de la penya petarda. Què heu trobat? Viatge i nevat. Viatge i nevat no seria el cas Viatge ja perquè la viatge teníem. l'hem trobat i nevat sí que seria un adjectiu, però també seria de 5 lletres. Així que, penya petada, em sap greu, però no podrem sumar aquests 150 punts, però, equip lila, heu fet molt bon paper, així que fort aplaudiment per vosaltres. Perquè heu fet un total de 4 paraules i 150 punts. Molt bé. I abans de marxar amb l'equip groc, resolem la paraula traca. Sí, important. Que era Ni bet. bet. No era fàcil, no era Heu fàcil. aconseguit una paraula de 6, està superbé. Va, ara sí. Anem Som-hi. amb els companys de l'equip groc. Ostres, rim! Isaac, Déu-n'hi-do, no se't veu ni Isaac el nom. Esteu preparats? Vosaltres gaudireu d'1 minut per formar paraules. També està aquí preparada la penya petarda. Aneu traient les lletres del bagul. Recordem paraules de mínim 3 lletres. No s'hi valen ni plurals ni noms propis. I els verbs A la part de sempre baix. en infinitiu. Heu extret del bagul la G, la A, la C, la E, la N, la R i la A. Molt bé? Doncs 3, 2, 1, ja! A veure, m'encanta aquest moment. Cera, correcte! Correcte. Cera. Muntanya. Molt animats els d'Esparreguera, A veure, que hem començat molt bé. Era. Era, correcte! Rega. Era, que és un terreny, No és del verb. Sí. Rega. Sí, és correcte. Caga. No, ha de ser en infinitiu. Cagar. Ai. Cagar és correcte. Cagar és correcte. I ens agrada especialment als catalans cagar. Temps. De moment, equip groc, heu format un total de 4 paraules i ara consultarem la penya petarda, aviam si pot afegir alguna altra paraula. Nosaltres la paraula més llarga que hem trobat és caganer. Caganer i conté Caganer són 7 lletres, set lletres. per tant heu trobat la Paraula traca! Molt bé! Molt bé! Bravo! Molt bé, equip groc! Heu sumat les 4 paraules que heu format vosaltres més la traca i aconseguiu un total de 310 punts. Molt bé! Uau! Estan excitats, I és que no n'hi ha per menys, l'equip lila ha sumat un total de 310 punts. I l'equip groc ha sumat un total de 490 Uau! punts. 490 punts! Encara queda molt fang i aquests marcadors poden canviar en no Qualsevol res. moment. I si et faig així, Xalana, jo? Una bola que... Ja m'has pillat. Ara sí, és l'hora de... Bola de bola!
fang. Porto temps pensant-hi molt, seguint el joc per guanyar-lo. Tira't a la piscina, que això no s'oblida. 3, 2, 1, fang! Molt bé! L'objectiu d'aquesta prova és travessar la passarel·la sense caure ni perdre aquest micròfon tan discret. Per complicar-vos la passejada, els companys de l'equip contrari s'encarregaran de tirar-vos boles per desestabilitzar-vos. Cada cop que aconseguiu travessar la bassa, 50 punts pel vostre marcador. Abans, però, sonarà una cançó amb una paraula oculta tapada amb un esquitx de fang. Si encerteu aquesta paraula esquitxada, tindreu l'oportunitat de desactivar una de les 3 boles i així els vostres companys només us en podran llançar 2. Els concursants us podeu ajudar, No el deixeu sol en la plataforma perquè, pobret, igualment la grada no us podeu xivar, d'acord? Jugarem 3 rondes per equip i us anireu alternant. Crec que el primer equip és el groc, que ja està aquí preparat. Com aneu de cançons en català? Bé. Sí? Bueno, depèn. Depèn. Si a tu t'agrada cantar, Rim? Ja ho sabem. Però la deixem per l'últim, la cantant de l'equip. El solo? Comencem amb la Maria, potser? Sí. Molt bé, Vinga. doncs... Maria, la teva cançó és Avions volant de la Julieta. M'agrada molt quan em mires i em toques els cabells. M'agrada molt fer-te riure i sentir que et revuelta. A veure, s'ajuden entre ells, la grada silenci. Et robo el cor. Comprovem-ho? M'agrada molt fer-te riure i sentir que et revueltem. Et robo el temps. Ai, què havies dit, Maria? Cor. El cor, també queda molt romàntic, però no és el cas. Igualment, Maria, tu el que em pots robar a mi és el micròfon. D'acord? Aquí travessaràs la passarel·la, però no pots desconnectar cap bola. Així que quan vulguis... Endavant! Maria! Bona patacada, la de la Maria. No s'emporta aquests 50 punts, la Maria. Juno, puges tu a la plataforma. Molt bé. Doncs Ai, vinga. Juno. A veure, la cançó és Som els Beta de Beta. Tot comença i és ara. Res no es perd, res no acaba. A veure com balleu! Una i altra vegada. Que junts som música, som festa i la sort ve de... La sort ens... Ai, ai, Bé, ai, ai. Com ens sentin els dels Beta. Hi ha una prou que ens està fent molt sol i... Nois, teniu No la volem que paraula plogui. esquitxada? Va, Digues som-hi. algú, 3, digues 2, algú, prova 1... algú. Paraula, Juno. De casa. Ve de... Som festa i la sort ve de casa. Va, a veure. Que junts som música, som festa i la sort ve de cara. Som els Cara, ha anat una lletra, Juno. No passa res, agafes el micròfon igualment i... Pots Equip guanyar groc, aquests 50 punts, si vols. apunteu bé a la vostra presa, que en aquest cas és la Juno. Bé, ja veuré què decidirà la Juno. Ai, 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 ai. Li ha vingut de cara, aquesta bola. Isaac, què ets més de Muixca o de Manel? De Muixca. De Muixca, no? Molt bé. Vinga, va. Tens aquesta cançó, que és de la Muixca i en Guillem Gisbert, i es diu Cúmbia amb en Oh, Guillem. m'encanta. Si la nena m'estimava enredua, la voz que carit me pegó en xuca. Quan em busca em va pujar en arego, no és per... Perquè sempre va enredar i l'enredo. Molt nova, molt recent aquesta cançó. No és per... No és per tant. No és per tant. Ah, mig sonaria, a veure. Quan em busca em va pujar en arego, no és per tant. Correcte. Molt bé, Isaac, pots desactivar una bola. La primera mateixa. La primera. La primera, oh, molt ja bé. es queixa, Molt bé, molt bé. Controlant aquí l'Isaac, eh? Ai, ai, ai. Oh, 50 punts
I ha anat pels pèls, a l'Isaac. Jana, tu et consideres una superfashion? No. La Sofia Coll sí, superfashion. Visc en una casa color rosa i tinc amics. M'agraden les supernenes i en la banda em fan fugir. A veure, visc en una casa color rosa i tinc amics. Sí, Jana, un clàssic. quina és la paraula esquitxada? Eixerit. Eixerits, mira, Rima a segur. veure. Visc en una casa color rosa i tinc amics presumits. Presumits. No passa res, Jana. Els 50 punts segueixen en joc, lo que no podràs desconnectar una bola. Agafa el micròfon com vulguis. Groc, groc. És que sembla que no, però tens tota la pressió de l'escola i de la classe. Ai! Ha caigut d'una forma molt Sí, fashion. molt superfashion. La Rim té unes ganes de pujar a l'escenari. Aviam si Que no saps se les aquesta aguanta. cançó rima, eh? Depèn. És molt urbana. 31 fam? Coneixes aquest grup? Doncs la teva cançó és Nens del barri. Ai, sí. Els nens del barri, La nostra és... Penseu bé, no ens podem xivar, els companys. Lo nostre és... potser rima. Les cançons a vegades es pot provar sort. Amb la rima. La rim? Rima. Sí. eh? 3... Bonic. Bonic. Provem. Segur que és bonic, aquest barri. Llegendari. Oh! Llegendari. Lo nostre és llegendari com la carrera que faràs ara sobre la plataforma. Serà llegendària. La carrera o la caiguda? O la caiguda. O la caiguda. Vinga, rim! Molt bé, la Rim. Aconseguirà arribar al final, la Rim. I la Rim aconsegueix que es mate la grada de color groc. Roc No és una cançó tan rockera com les que a tu t'agraden. és de Girestai, Maria Hein, i es diu Els ocells. Vola, vola, vola contra el sol, que jo demà estaré millor. La pluja és teva i l'aire és més cansat que marxes. A veure, podem ajudar els La pluja és companys. teva i l'aire és més... quan sap que marxes? Fred. Comprovem-ho. Provem-ho? Estaré millor, la pluja és teva i l'aire és més Fred, correcte! No s'ho esperava, eh? Això se'n diria xiripa, eh? Quina bola vols desactivar? Del mig. La del La mig. del mig, la número 2. Aixequem la número 2, es jubila. Fa l'últim micròfon i la passarel·la Però t'espera. crec que no li tindran pietat, els dues boles que queden. Però no es coneixen el rock, eh? Opa! Uepa! Molt bé, molt bé, molt bé, molt bé. Uau! La cosa està caldejada i molt animada. Equip groc, en aquesta prova heu aconseguit 100 punts, 2 micròfons. I l'equip lila ha aconseguit un micròfon, per tant, 50 punts. 50 punts. I això fa un total, Xalana, per l'equip groc, De 590 punts. 590 punts. La cosa es comença a distanciar perquè l'equip lila, de moment, es troba amb 360 punts. Però, Xalana, ni més ni menys, Ens queda l'última Ens prova, queda on l'última, la ens hi prova juguem infiltrada. 600 punts. 600 punts, és que, a veure, amb 600 punts no hi Podem ha fer moltes res coses, eh? absolutament decidit. Estem parlant de... La La paraula paraula infiltrada! Fang! Marc, sabies que moltes cultures utilitzen el fang per la construcció d'edificis? Ah, doncs no ho sabia.
Doncs sí, i estava pensant de fer-me una casa de fang allà a Manresa, no? Què et sembla? Sí, està molt bé, però només et vull recordar que un dia em va regalar una tassa de fang i l'ansa em va durar 2 minuts, exactament. Crec que no va arribar ni a 2 minuts. Però escolta'm, ei, jo t'animo, i a més aquí tens un munt de fang per anar recollint. Ben pensat, amb tot aquest fang em donaria per fer una urbanització. Directament, una Però bé, organització. aquest fang ara mateix té una altra finalitat i és empastifar de dalt a baix els nostres fangers. Correcte, quines ganes tinc que us arrossegueu per tota aquesta carrera i arribeu fins al gong. Això sí, us hi jugueu 600 punts i només ho aconseguireu si em dieu la paraula infiltrada. Exacte, abans us diré una llista de paraules en què totes tenen alguna cosa en comú. Totes menys una, i és la paraula que haureu de detectar, la paraula infiltrada. Xalana, saps què et dic? Jo me'n vaig al costadet del gong. Molt bé. I us deixo aquí sols, Sobretot, Vinga. pronunciació bona i molta atenció. Molt bé, us recordo que aquests 600 punts es repartiran de la següent manera. A la primera ronda, 100, a la segona, 200 i a la tercera, 300. Sí, s'anirà complicant la cosa i Rim, Juno, les vostres paraules són les següents. Tractor, collita, aixada, cabàs, càmping i fals. I en aquest cas la categoria de la paraula infiltrada és feina al camp. Repeteixo, tractor, collita, aixada, cabàs, càmping i fals. Preparades? Llestes? Pam! Vinga, vinga! Això pot ser molt emocionant. Ens juguem molts punts, fins a 600 punts. Tot i que en aquesta ronda només 100 punts. I sembla que l'equip lila agafa avantatge. Un cop superats els pneumàtics, ja que ja surten d'un altre cagó. Això de veritat que és meravellós, aquest moment dels pneumàtics. L'equip lila agafa avantatge amb la Juno al capdavant, amb tota la classe animant-la, i sembla que ja arribem a la fase final d'aquesta pista americana. Mentrestant, la Rim s'ha agafat més tranquil·litat aquesta paret vertical, que no és fàcil, No és gens fàcil. Molt bé, la Juno ja surt de la xarxa de cordes, que no és fàcil de sortir-ne. Agafa la massa i un bon gol. Rim! Heu fet una gran cursa a les dues, ho heu donat tot fins al final, però la Juno ha arribat la primera. I, per tant, tens el torn per respondre amb la paraula infiltrada. En el cas que t'equivoquis, Rim, el torn serà per tu. Per tant, els 100 punts que ens estem jugant serien per tu. Juno, quina és aquesta paraula infiltrada? És a dir, una paraula que no té res a veure amb les feines al camp. Càmping. Però sí, càmping. El càmping porta la paraula camp, no? Sí. 100 punts per l'equip lila! Càmping! Xalana, segona ronda. Marc, la cosa està ben emocionant. Vinga, següents paraules. Pin, gegant, tobogan, campament, laberint i accent. I la segona categoria és paraules que acaben amb la lletra T. Repeteixo, pin, gegant, tobogan, campament, laberint i accent. Maria, Jana, preparades, llestes, fang! Bang! Surten disparats, amb una cara de concentració, perquè és que es vol arribar al primer. Però tan important és arribar primer com no oblidar la paraula infiltrada. Això és important, i molts cops arriben primers, però es deixen pel camí la paraula infiltrada. Sembla que afronten a la vegada, quasi a la vegada, aquesta paret vertical, però agafa avantatge la Jana, tot i que la Maria, amb més prudència, la segueix de ben a prop. Però sembla que la Jana podrà arribar amb tranquil·litat fins a aquest gong i, qui sap, guanyar els 200 punts. La Maria està arribant a la zona on més s'arrosseguen, i que m'encanta, però la Jana agafa la massa i toca el gong. Jana, per 200 punts. Quina d'aquestes paraules no té la T al final? Tobogan. 200 punts pel Caldes! Tobogan. Ens falta un tobogan. Doncs no.
Ens falta la tercera ronda per 300 punts, Xalana. Tinc aquí en Roc i l'Isaac escalfant perquè s'hi juguen molt, 300 punts concretament. I les vostres paraules són caneló, soprano, aquarela, biquini, màfia i macarró. I la tercera categoria és paraules que provenen de l'italià. Repeteixo, caneló, soprano, aquarela, biquini, màfia i macarró. 3, 2, 1, fang! Que ja tenien ganes de sortir. Molt bé, això és cara de concentració. I lo demés és tonteries. Vinga, com es catxiguen. Ui, van molt empatats. Tant l'Isaac com el Roc. Està sent una cosa molt emocionant per 300 punts. I que aquests 300 punts decideixen el guanyador d'avui. I si és el duel final, Marc. És el duel final i van pràcticament empatats. I és que, uau, l'Isaac ha agafat i ha fet una bona col·lejada, però sembla que arriben a l'arribada a la xarxa de cordes, a la telaranya de cordes, però sembla que és el Roc que agafarà la massa. Uau, uau, uau. Respirem, perquè, com diem sempre, Xalana, tan important és arribar als primers Com en recordar-se de la paraula. de la paraula. Roc, com era l'anunci, Xalana? Paraules que provenen de l'italià. Per tant, me n'ha de dir una. Que no provingui de l'italià. Ho tens clar, Roc? Fas cara de patiment. Portes patiment dins? Sí. Va, Roc, no pateixis. Per 300 punts. Si l'endevines, us emporteu aquest premi cap a Caldes. Quina paraula no prové de l'italià? Bikini. Correcte! Uau! Ha estat superajustat fins al final i ara repassem marcadors. I l'equip groc ha sumat un total de 590 punts. Molt bé, equip groc. Molt bona feina, bon Heu fet un joc molt net i heu fet un gran programa. Importantíssim, això. Però només un pot emportar aquestes invitacions a un parc d'atraccions i en aquest cas és per l'Escola Sagrada Família Caldes d'Estrac, que ha superat aquest fang d'avui amb 960 punts. Mare de Déu! Podreu gaudir d'aquest dia al parc d'atraccions amb tota la classe. I vosaltres, equip groc, Ole. Mare de Déu de la muntanya, ho heu fet genial. Molt I bé. no marxeu amb les mans buides. I nosaltres ens veiem al pròxim programa de... Fang! Porto temps pensant-hi molt, seguint el joc per guanyar-lo. Va, tira't a la piscina, que això no s'oblida. 3, 2, 1, fang!